tarda a tots i a totes, president del Consell Comarcal a la Cerdanya, alcaldes que ens acompanyen, regidors, vicerector de la Universitat Ramon Llull, senyor Lluís Cornellès, president de l'Associació Universitària de Cerdanya, senyor Francesc Armengol. Benvinguts tots, gràcies especialment al il·lustríssim senyor Santiago Vidal, magistrat de l'Audiència de Barcelona, que avui ha tingut la deferència d'acompanyar-nos i d'impartir aquesta conferència inaugural de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà 2013, una inauguració important i significativa perquè enguany complim 15 anys de la Universitat d'Estiu a Puigcerdà, per tant és una inauguració que és simbòlica i que per nosaltres té un sentit especial. Gràcies a tots els que ens acompanyeu i seguidament li passo la paraula al president de l'Auxer, el senyor Francesc Armengol, que ens farà la presentació del punt d'avui. Gràcies. Gràcies, alcalde. Bona nit a tothom, vicerector, gràcies per acompanyar-nos. Amigues i amics, bona nit i benvinguts en aquesta plujosa tarda, en una setmana que no sabem quan ens anirà la climatologia, però que en tot cas el punt ha arribat, que és el més important. Gràcies, il·lustríssim senyor Santiago Vidal, magistrat de l'Audiència Provincial de Barcelona, per acceptar la invitació d'aquesta conferència inaugural de la 15a edició que ve l'alcalde de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà. Una vegada més, amb l'ajuda d'internet, hem agafat dades per poder fer aquesta presentació, per tant prego que si hi ha alguna incertesa en les dades tingueu la llibertat de corregir-nos, sisplau, perquè a vegades l'internet alguna que altra mala jugada ens pot passar. Santiago Vidal, també qui és Santiago Vidal, el nostre conferenciant, va néixer a Sant Sadurní d'Anoia i li va agradar fer de jutge des del primer moment i se sent molt afortunat per la feina que fa. Ell és llicenciat en dret, va fer d'advocat durant 10 anys, una professió que, segons ell llegit en algunes de les seves entrevistes, li va començar a agradar gràcies a les sèries d'aquell moment d'Ironside o Perry Mason, on els advocats descobrien realment tots els casos i guanyaven sempre. Més endavant, però, va veure que qui realment tenia la paella pel mànec eren els jutges, va decidir presentar-se a les oposicions que va guanyar jutge l'any 1989. Va començar en el jutjat de primera instància d'Arenys de Mar, va fer de tot dins d'aquest món fins que es va especialitzar en jurisdicció penal. Des de fa 10 anys està a la sala penal de l'Audiència de Barcelona. Actualment, a més d'exercir la seva professió, donar conferències, xerrades i participar en cases magistrals, Santiago Vidal forma part de Jueces para la Democracia y la Unión Progresista de Fiscales, grup progressista de jutges i jutgesses de tot el territori espanyol, que, com ell diu, només són un 10% de la professió. Mediàtic, últimament amb moltes notícies, definit per ell mateix en diverses entrevistes com poc convencional, ja des de la seva època d'advocat, un jutge obert i dialogant. Avui, en el marc d'aquesta 15a edició de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà, ens dictarà la conferència inaugural amb el títol El sistema judicial, projectes de futur a Catalunya. Com vulgueu. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, és un honor estar aquí amb tots vostès i, per tant, permeteu-me que dediqui els 10 primers segons a agrair als organitzadors d'aquesta escola d'estiu que hagin tingut l'amabilitat de convidar-me. A més, ho han fet junt amb una persona que és molt bona amiga meva i a la que ara feia mesos que em veia, que és l'Antoni Bassas, que tinc entès que vindrà a fer l'acte de clausura i, per tant, em sembla que jo començant i ell tancant intentarem no decepcionar-vos. Ell, en qualsevol cas, estic segur que no ho farà, perquè, com sabeu, no només és un dels millors periodistes que tenim en el nostre país, sinó que, a més, és una persona molt compromesa amb la realitat social, amb uns coneixements polítics que li ha aturat la seva llarga trajectòria i que, bé, ara, per sort, ja torna a estar entre nosaltres des de la setmana passada. Es parlava molt de si seria el nou director general de TV3 o seria el nou director de Catalunya Ràdio, el programa que ha deixat Manel Fuentes, però no, al final ha fitxat per un diari del país, suposo que molts de vostès ja deuen saber, el diari Ara, i per tant el tindrem com a periodista de premsa escrita. Bé, dit això, el tema del que em van demanar que parlés em sembla que és un tema no només interessant des del punt de vista que qualsevol de vostès pot, algun ja l'haurà estat, m'imagino, espero que pocs, sincerament, però qualsevol de vostès pot en un futur ser subjecte d'un procediment judicial. Confio sempre que sigui, o quan dic això, confio sempre que sigui en qualitat de denunciant o de demandant, no de denunciat o de demandat. I
els que ja ho hagin estat, perquè és normal que una sala plena, doncs, 1, 2, 3, un percentatge limitat, confio, de persones que hauran passat ja pels jutjats, hauran vist que si per algunes coses caracteritza el funcionament del sistema judicial espanyol és per la seva caràcter burocràtic, molt burocratitzat, és a dir, falta de modernització absoluta, segurament és l'administració de l'Estat menys moderna actualment, pel seu caràcter absolutament anquilosat en quant a procediments, és a dir, tenim uns procediments que bàsicament, citaré 2 o 3 lleis, que bàsicament són del segle passat, i quan dic del segle passat no m'estic referint al segle XX, estic referint al segle XIX. La llei d'enjudiciament criminal, per exemple, és del 1884. La llei que regula els indults és de 1870. En fi, és una normativa que, com vostès hauran copsat, i fa poc, una altra que encara ha sigut objecte de molt debat, la llei reguladora dels crèdits hipotecaris era del 1909. Afortunadament, ara a finals del 2012, i no precisament, com vostès saben, per voluntat del legislador, sinó gràcies a la pressió popular, a la mobilització social i a una sentència que ha dictat el Tribunal fa molt poc, el Tribunal Internacional de la Unió Europea en relació als crèdits hipotecaris, ara s'ha modernitzat una mica. Però bé, sembla que el legislador espanyol, perquè tot això de la justícia, i vull que ho tinguin clar des del primer moment, tot això és competència única i exclusiva del Congrés dels Diputats de Madrid. A Catalunya no tenim cap competència en matèria de justícia, cap. Doncs sembla que al legislador espanyol li costa molt fer realitat el que diu ni més ni menys que la pròpia Constitució espanyola i l'article 3 del Codi Civil, que la llei s'ha d'adaptar sempre a la realitat social del temps i del lloc on ha de ser aplicada. Sembla una frase molt senzilla d'entendre i en canvi el legislador, malauradament, doncs no està gaire per aquesta fe. Bé, els deia que si per alguna cosa es caracteritza és per això, per la lentitud, la burocràcia, unes lleis processals completament inadequades i un altre factor que per mi és molt important, tot i que sé que soc molt minoritari en aquest sentit entre els meus col·legues de professió, que és una justícia que s'administra en castellà. Jo estic convençut que amb aquest procés nou que hem endegat a Catalunya, acabi com acabi, perquè pot acabar de moltes maneres com vostès es poden imaginar. El camí és ple de paranys, els objectius encara no estan segurament del tot definits i per tant ens podem trobar amb 4 o 5 situacions jurídiques dintre de poc, dintre d'un any o de 2, completament diferents de l'actual. Podem trobar amb la gènesis d'un estat propi, ens podem trobar amb la gènesis d'un estat federal, ens podem trobar amb la hipòtesi d'un estat confederal, ens podem trobar amb un règim autonòmic com l'actual, però molt més asimètric, que en realitat és el que volia la Constitució de 1978, o ens podem trobar, perquè ja hi ha un procés constituent, com vostès hauran detectat perfectament, ens podem trobar amb un estat molt més unitari i centralista que el que tenim ara. Perquè no en va, fa una setmana o 2, tot just, el Congrés dels Diputats va aprovar la supressió de 216 competències de les comunitats autònomes. Per tant, aquesta és una corda que s'està movent però que s'està estirant cap a una banda o cap a l'altra. Però bé, sigui quina sigui, i veuran que jo faré un discurs estrictament jurídic, no polític, perquè és el que em pertoca. Sigui quin sigui aquest futur, d'aquestes diferents hipòtesis que els acabo de resumir, el que sí que hem d'aconseguir és que hi hagi un canvi radical a la justícia de Catalunya. Els he dit, la justícia espanyola fins avui és lenta, burocràtica, en castellà, grisa. Jo voldria que la justícia de Catalunya, per la Catalunya del futur, sigui quina sigui una justícia àgil, de proximitat al ciutadà, amb unes lleis processals de terminis molt clars i molt concrets, que ara els hi explicaré, perquè el ciutadà vegi garantit el seu dret a la tutela judicial efectiva. I últim element, però com hauran vist per mi important, una justícia en català, que avui en dia no ho és. No sé si saben que l'any 1995, és a dir, molt poc després que jo accedís a la carrera judicial, com molt bé has dit, va ser l'any 1989, l'ús escrit i oral del català a la justícia, als tribunals de justícia d'arreu de Catalunya, era del 4%. El 96% l'any 1995 es feia en castellà. Aquell any, i esmento el 95, es va posar en marxa tot un procés molt engrescador i on s'hi van dipositar molts recursos per assolir la inversió d'aquesta situació completament anòmala. I ja n'hi havia prou
els que eren més optimistes que deien, bueno, si aconseguim un 50%, doncs ja serà suficient. L'any 2004, 10 anys després, es va assumir una taxa estadística d'ús del català, tant a nivell oral com escrit, en els tribunals de justícia, del 24%. Avui, any 2013, hem retrocedit al 13,5%. És a dir, vam fer una pujada, però estem tornant a baixar. Això ha de canviar radicalment. Hi ha molts factors que expliquen això, i alguns d'ells jo els esmentaré ara, si vostès m'ho permeten. Però penso que és molt important que la justícia d'un país, la justícia d'una nació, la justícia d'un estat, si en el seu moment ha de ser així, es pronunciï, la seva veu i els seus textos siguin en català, siguin en l'idioma propi del país, amb independència de que hi hagin altres idiomes cooficials i amb independència, per descomptat, de que sigui el ciutadà que acudeix a cada judici el que tingui el dret d'opció lingüística. Normalment serà entre català i castellà, com és lògic. No com passa fins ara, que l'opció lingüística la decideix el jutge. Si jo començo un judici en català, aquell judici majoritàriament, com que tothom el sap, el català, i tothom l'entén, doncs majoritàriament es fa en català, amb independència de que algú digui la meva llengua és el castellà i la utilitzi, i no hi ha el més mínim problema. Però pensin vostès que si el jutge comença un judici en castellà, els advocats, els ciutadans, tothom, automàticament es passa al castellà. Sembla que al traspassar el llindar de la porta dels jutjats es produeixi una metamorfosis que jo no he acabat d'entendre mai, que aquell advocat o aquell ciutadà que fins allà, fins la porta, gairebé sempre utilitza com a idioma propi, com a idioma matern el català, en el moment en què entra allà dins es produeix un canvi, tot seguit de circumstàncies que fan que automàticament es canvi el castellà. Evidentment, suposo que tots vostès saben que una de les raons bàsiques d'això és que la justícia, insisteixo, la justícia espanyola, perquè a Catalunya vull dir, tenim justícia espanyola, sempre ha lluitat més o ha volgut més fer por que no pas fer respecte. I la por és la que ha portat a que molts ciutadans, per allò de, home, que el jutge no se m'enfadi, i si jo utilitzo un idioma que no és el seu, a veure si encara acabaré perdent el pleit, doncs això ha sigut un element, si s'hi fixen, dissuasori, d'autocensura. Afortunadament les coses estan canviant, però si vostès s'hi fixen, actualment dels 756 jutges i 364 fiscals espanyols que estem treballant a Catalunya, perquè jo sempre dic que m'agradaria ser jutge català, però jo no, jo soc un jutge espanyol que treballa a Catalunya. Això és el que diu la Constitució, encara que a mi no m'agrada. Doncs d'aquests 756 jutges i 364 fiscals, com els deia, un 72% són procedents d'altres comunitats autònomes de l'estat espanyol. És a dir, si no he calculat malament, un 28% només són gent d'aquí. Això vol dir que la nova Catalunya, tots els jutges i tots els fiscals han de ser nascuts aquí? De cap manera, no fa falta, però sí que hem d'exigir que els que vinguin s'integrin en el territori, aprenguin la llengua, que és un dels elements d'immersió més bàsics i més fonamentals, i sobretot que comprenguin quina és la realitat social i sociojurídica dels ciutadans als que han de servir. Perquè la justícia és veritat que és un poder de l'Estat. És veritat, és el tercer poder de l'Estat, legislatiu, executiu i judicial, com vostès saben, propi dels sistemes democràtics. Però a més de ser un poder de l'Estat, és un servei públic. Els jutges administren justícia en nom del poble, no en nom del rei, ni en nom de l'Estat. Això era abans. Ara les sentències, i hauríem de posar tots, no tots ho fan, ho he de dir, que aquesta sentència es dicta en nom del poble. N'hi ha algun company que, emparant-se en que el sistema espanyol és una monarquia, i una monarquia democràtica, encara posen en nombre del rei. Posen castellà, evidentment, com es poden imaginar. Bé, fet aquesta petita introducció, si m'ho permeten, jo centraré la meva conferència, aquests 30 i escaig minuts que em queden, en 3 àmbits. Primer àmbit, els intentaré resumir, explicar quins són els 6 o 7 elements nuclears del funcionament d'un sistema judicial democràtic, evidentment referim al vigent, al que tenim, el sistema espanyol, i quins són els dèficits que actualment pateix aquest sistema. I per això no tenim una justícia amb el prestigi que tenen, per exemple, la justícia anglesa o la justícia alemanya. Jo sempre dic que no cal que inventem res nou.
l'únic que hem de fer és emmirallar-nos en aquells estats que tenen una justícia de prestigi i una justícia que funciona. Suposo que vostès saben, perquè d'això se'n fan ressò els mitjans de comunicació amb una certa freqüència, que tant el CEO com el CIS, és a dir, els centres d'opinió estatals, de l'estat espanyol o de Catalunya, acostumen a fer una enquesta d'opinió sobre la valoració que els ciutadans feu a qualsevol dels poders públics. Sistemàticament, fins fa un any, i ara us explicaré per què fa un any ha canviat això, fins fa un any sistemàticament els jutges érem la segona professió menys valorada pels ciutadans. És a dir, de l'1 al 10 sempre estàvem amb el número 9. Em sap greu perquè a la taula hi ha representants polítics, però els únics que ens guanyàveu éreu precisament els polítics. Això també és sistemàtic. Hauríem d'analitzar els factors pels que això passa, però probablement també els polítics us deu passar una mica el que ens passa a nosaltres, no? Que la gent a vegades té més o fa més la seva opinió pel que veu i pel que llegeix en els mitjans que no pas per vivències pròpies. Però bé, en qualsevol cas, jutges i polítics no érem de les professions més valorades. Això ha canviat fa un any. I per què ha canviat? Doncs perquè vostès hauran detectat que des de fa aproximadament un any la majoria de jutges espanyols, i per descomptat tots els que treballem a Catalunya, han demostrat una cosa que a mi els he de confessar que encara m'està sorprenent i que espero que duri molt, que és sensibilitat social. Arrel del tema de les hipoteques, de les participacions preferents, del tema dels desnonaments dels habitatges, hi ha hagut un canvi radical. Fins fa 2 o 3 anys, la majoria dels meus col·legues, quan jo els hi comentava, o era fruit d'una conversa entre nosaltres, escolta'm, però firmar un ordre de desnonament, no veus que és una família que està necessitada? Oh, doncs la llei. Jo què he de fer? Jo he de complir la llei. En canvi ara, la immensa majoria diuen la llei diu una cosa, però el sentit comú diu una altra. I per tant, a veure si podem encaixar les dues coses i fer que la llei s'interpreti de manera que la part més feble d'un contracte, una hipoteca és un contracte, o unes preferents és un contracte, si hi ha hagut algun abús de poder per una de les dues parts. I com vostès saben, s'estan anul·lant milers, arreu de l'estat espanyol, milers de clàusules hipotecàries abusives. Ara s'ha suprimit i el Tribunal Suprem, a més, ha recomanat que es faci ja amb tots els contractes, encara que no estiguin sotmesos a procediment judicial, les clàusules sòl, les clàusules terra, que establien les entitats bancàries. S'estan fent molts processos d'arbitratge amb el tema de les participacions preferents. S'ha aturat tot allò que ha sigut possible, els desnonaments per persones que estaven en situació de desafavoriment social, de risc d'exclusió. És a dir, la justícia continua complint la llei, però al mateix temps l'estem interpretant d'una manera diferent que té en compte la realitat del cas concret. Bé, això que sembla molt normal i molt natural, els he de dir que fins fa un any o 2 no era així. No era així. I jo me n'alegro molt que sigui així. I espero que no sigui una flor d'un estiu, sinó que duri realment molt de temps. Ens ha ajudat, sens dubte, la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans i la jurisprudència del Tribunal de la Unió Europea. Ara, en l'última enquesta, suposo que vostès ho van veure, hem pujat del número 8 al número 4. I a més, d'un suspens absolut que traiem sempre, ara traiem un aprovat quasi tirant a notable. Bueno, fantàstic, a veure si aconseguim mantenir el nivell, perquè saben vostès que és molt fàcil pujar, però mantenir-se és bastant més complicat. I em sembla que això, la classe política també ho teniu moltes vegades molt en compte. Molt bé, doncs anem a veure quins són els dèficits més rellevants, si els sembla, de l'actual estructura judicial. I si a vostès els sembla, tot seguit els hi proposaré algunes idees de reflexió per veure com podem esmenar tot això, com podem millorar el funcionament del sistema. I veuran que no és gaire complicat. No és gaire complicat. Fan falta 3 coses. Ganes, voluntat, el primer. 2, una mica d'imaginació. I 3, alguns recursos econòmics. Però no masses, de recursos econòmics no masses. A mi quan algú em diu que això la solució seria que en comptes d'haver-hi, a Catalunya, 750 jutges n'hi haguessin 1.500. Dic, doncs no, sincerament no. Segurament en fan falta 1.000, però no més. Només el que falta és que aquests 1.000 estiguin ben organitzats, treballin amb eines eficients, per exemple tot el tema de la informàtica judicial,
suposo que si vostès han trepitjat els jutjats de la comarca ho han vist, que si una cosa s'obre són papers, papers. Els papers pugen, els sumaris pugen en vertical, i no sé si s'hi han fixat, si vostès van al cap d'una setmana, a més de pujar en vertical, es desplacen horitzontalment de la taula del jutge, perquè els va tirant cap allà, cada vegada més lluny, perquè el que vol és anar resolent sumaris petits, expedients petits, no? Com més milers de folis tenen, hi ha una certa tendència cada matí a tirar-lo uns centímetres més cap allà. Esclar, al final què passa? Que cau de la taula i llavors de la taula se'n va directament al arxiu. I es queden allà, mesos i mesos, fins que arriba un altre jutge, perquè el tema de l'estabilitat de plantilles també us en parlaré, arriba un altre jutge i el primer que diu, bueno, què hi ha en aquest jutjat? I diu, miri, allà a l'armari hi ha 3 morts. Aquests 3 morts són aquests, els que han vingut a la taula, no? Diu, ui, de moment que s'hi quedin, anem fent a veure-lo més urgent i, home, un dia o l'altre m'hi hauré d'enfrontar, no? Dissortadament, ja sé que estic fent una paròdia, una anècdota, però no es pensi que la realitat va gaire lluny d'aquí. Molt bé, doncs mirin, jo, com ja hauran detectat per les dates, porto 24 anys a la carrera judicial i abans havia exercit 10 anys d'advocat, per tant, la veritat és que una mica me'l conec, en aquest món. I us hi puc dir, he seleccionat 6 paràmetres concrets perquè vostès es facin una radiografia de com és la justícia i per què estan passant les coses que estan passant. I després, a continuació, com veuran, enllaçant amb el procés de transició que estem fent, transició política, comportarà una sèrie de canvis jurídics i, per tant, aprofitant això, els hi suggeriré algunes solucions. Primer dèficit rellevant, la insuficiència de planta. No sé si saben, espero que alguns sí, que sistemàticament hi ha 2 comunitats autònomes de l'estat espanyol que hi ha entre un 22 i un 25% de la plantilla de jutges i de fiscals sense cobrir. Estan vacants. És a dir, si a Catalunya es necessiten, i jo penso que la xifra aproximada pel volum de litigis i de conflictivitat que tenim en les 4 jurisdiccions, penal, civil, laboral, que ara se'n diu social, i contenciosa administrativa. Bàsicament, els jutjats són, hi ha especialitzacions, mercantil, la família, etc., però bàsicament són aquestes 4 branques. Ja hauran vist, escoltat més aviat, que jo dic que aproximadament necessitaríem uns 1.000 jutges per tenir una justícia moderna, eficient, com és l'Alemanya, per exemple, per tenir la mateixa ràtio de nombre de jutges per cada 100.000 habitants. Actualment estem en una ràtio de 9,2 jutges per cada 100.000 habitants. A Alemanya tenen una ràtio del 14 jutges per cada 100.000 habitants. A Anglaterra, 16 jutges per cada 100.000 habitants. I ja no els dic les xifres de Noruega, Dinamarca, Suècia, perquè llavors ens posem malalts tots, perquè allà realment les coses funcionen com han de funcionar. Doncs bé, d'aquesta plantilla que hauríem de ser, per exemple a Catalunya, per centrar-nos en el nostre territori, tot l'estat espanyol, perquè sàpiguen la dada, en aquests moments són 5.740 i escaig jutges, 5.700. Hi ha el libro blanco, que us sonarà, de la justícia de l'any 2000, han passat 13 anys, ja parlava que se'n necessitaven 7.000. L'any 2000 se'n necessitaven 7.000. Continuem sent, l'any 2000 eren 5.700 i continuem sent 5.700, perquè només s'estan cobrint, s'estan convocant en posicions per cobrir les places dels que jubilen o els que es moren. I algun dels que expulsen de la carrera judicial. N'expulsen molt pocs, però aprofito per dir-ho perquè una de les coses que més m'ha dolgut aquesta setmana, perdó, la setmana passada, estem a dilluns, i espero que vostès també, és veure que l'últim jutge expulsat de la carrera judicial per corrupte, el senyor Gómez de Liaño, precisament en el seu dia, per cert, indultat per el govern del Partit Popular a l'època del senyor Aznar, també és una altra dada que és important, no oblidar. Estic parlant de dades històriques, L'últim jutge expulsat, com els dic, per corrupció, ara ha acceptat ser l'advocat defensor de l'últim gran corrupte que tenim presumpte en aquest país. Home, aquestes coses quan les veus... Ja sé que tota persona té dret a un advocat que el defensi, faltaria més, això és essencial en un estat de dret, però amb una mica d'ètica. I si no hi ha ètica, una mica d'estètica. Una mica d'estètica. Però bé, és l'última notícia. Tornant al que els deia. Són 9 jutges per cada 100.000 habitants, aproximadament. Per tant, tenim un dèficit molt important. Però és que a Catalunya, un de cada 4 d'aquests 9 no està en actiu. I saben per què passa això?
perquè com que hi ha molt poca tradició a opositar per part dels llicenciats en dret de Catalunya, fins fa poc, perquè es guanyaven molt bé la vida fent d'advocat, hi havia molta feina, en canvi ara les coses ja van una mica més justetes i suposo que se'n presentaran uns quants més, però hi havia poca tradició. Doncs això vol dir que de cada 10 places, cada any es convoquen aproximadament entre 100 i 150 places de jutges i de fiscals. Doncs de cada 10 places, un dels opositors era català, els altres 9 eren d'altres territoris de l'estat espanyol. I per tant això significava que a l'hora d'adjudicar les places d'aquí a Catalunya, un de cada 10 es quedava aquí, al territori, perquè era d'aquí, però els altres, com que eren de Galícia o d'Almeria o d'Extremadura o de Castella o d'Aragó, quan venien aquí obligats, pel nombre que havien tret a la convocatòria de l'oposició, per l'escalafó que es diu, i a la que podien, que era al cap d'un any, se n'anaven. Per tant, tenim a Catalunya i a Euskadi, per dos motius, pel tema de l'idioma, sens dubte, però també pel tema de la carestia de vida. Pensen que un jutge a Sòria guanya exactament el mateix que guanyo jo a Barcelona. I el cost de la vida no és el mateix. Ni l'alimentació, ni el lloguer, ni els transports, en fi, res no és el mateix, com vostès saben perfectament. Per tant, hi havia molts motius pels quals la gent, a sobre, que venia des de fora i venia a un territori en el que, anava a dir, s'utilitza un idioma diferent, ni a Euskadi ni a Catalunya, la veritat és que en l'àmbit de la justícia poden dir que han tingut algun problema amb aquest tema, no? Però bé, és un afegit que sempre han utilitzat. Doncs era normal que hi hagués molt poca estabilitat. I això continua sent un problema i provoca que hi hagi un 25% o un 20% de places buides. Per tant, no trobin vostès gens estrany que quan van a un jutjat, a un partit judicial on hi ha 4 jutjats, doncs hi hagi 3 jutges o jutgesses, però hi hagi un jutjat que està buit. I doncs què han de fer els altres 3? S'han de repartir la feina d'aquest. Perquè esclar, si a vostès els hi toca el seu pleit en el jutjat que no hi ha jutge, home, aquest pleit s'eternitzaria allà. I no es tracta d'això. Però com es poden imaginar, el temps que els altres jutges o fiscals han de dedicar en aquest jutjat on no hi ha titular és temps que no dediquen a treballar en el seu. Per tant, s'endarrereixen tots 4. Tots 4. Després els diré com ho solucionarem, això. Per tant, s'hauria, evidentment, de cobrir aquesta planta. Segon problema, aquesta excessiva mobilitat. Com els dic, jo sempre he defensat que quan un funcionari públic, sigui municipal, sigui autonòmic, sigui estatal, pren possessió d'un càrrec, ha d'estar allà com a mínim 5 anys. Com a mínim. Perquè si només està un any, que és el temps d'estabilitat que tenim obligació d'estar jutges, hi ha aquesta tendència de dir aquest assumpte que és així el soluciono, perquè em porta X hores de treball, i aquest assumpte que va pujant i va pujant i va pujant, el que els he dit abans, el desplaço. I sempre hi ha excuses per dir és que això és molt més complicat. Evidentment que és més complicat. Tot i que jo els puc garantir que de cada 100 folis, de cada 100 documents, de cada 100 papers, pàgines, que té un sumari, n'hi ha 90 que són completament inútils, que no serveixen absolutament per res. I per demostrar-vos això, els aconsello que facin un experiment el dia que vulguin. Vagin a qualsevol jutjat de Catalunya, el que vulguin, i veuran que el que més destaca en qualsevol expedient judicial, saben què és? Els pòsits. Saben vostès què és el pòsit, no? Això de colors. Doncs fixin-se, veuran que un expedient que té 500 folis té 25-30 pòsits. Això demostra que són les úniques pàgines realment importants. Tot l'altre és fullaraca, paperassa. Tràmits del procurador donant trasllat a no sé quina part, un requeriment, un no sé què, que això no serveix per res. Tot això, introduint aquella dada, aquest és un tràmit que s'ha de fer, evidentment, però introduint aquella dada dins de l'ordinador, un expedient digitalitzat, n'hi hauria prou. Jo vaig estar fa molt poc, em permeten una anècdota, perquè això no és tan sèrio i avorrit, jo vaig estar aquest estiu a Islàndia. No sé si algú de vostès hi ha anat, és un país magnífic. A nivell de natura és del més bonic que he vist jo en la meva vida. I miren que viatjar m'agrada molt i he anat a uns quants països molt també fora d'Europa. Si poden, vagin a Islàndia. Però a mi d'Islàndia, a part de la natura, que em va agradar molt, els volcans, els géisers, les glaceres, tot el que vostès vulguin, hi ha una cosa que també em va agradar força. Vaig anar a veure, això ho faig sempre per la formació professional, com es poden imaginar, vaig anar a veure com eren els jutjats de Reykjavik. Reykjavik, Islàndia és un país, és un estat que té 300.000 habitants,
és molt petitó, com vostès saben, tot i que té una superfície més gran que la de Catalunya, no? Però vaig anar a veure els jutjats. I vaig anar a veure també una altra cosa que m'agradaria comentar-los. Vaig anar a veure el centre penitenciari. El centre penitenciari, només en tenen un. Només en tenen un i només té 120 places. I no estava ple, a més no estava ple. Per allà la gent delinqueix poc, suposo que perquè la major part de l'any fa un fred tan enorme que la gent es queda a casa, que la gent no surt. Però mira, em va agradar molt dues coses. Una, del jutjat, saben què? Que vaig veure, parlar amb els meus col·legues d'allà, i vaig veure que l'expedient, tots eren així, i eren expedients d'aquests a manelles, o sigui, es podien posar i treure els folis, no? I els vaig dir, ostres, que bé, no, això? Diu, sí, dius que per què hem de tenir més paper? Si tot està aquí, tot estava a l'ordinador. Tot l'altre, tot el que necessitàvem consultar estava tot digitalitzat. I el centre penitenciari. El centre penitenciari, saben per què em va agradar molt? Primer, perquè hi havia poca gent. Segon, perquè hi havia el vicepresident del país, complint condemna. Hi havia els dos directors dels dos bancs més importants del país, complint condemna, perquè també van fer una bombolla immobiliària i una sèrie d'estafes i apropiacions exactament igual que ens va passar aquí a Espanya. Però allà ja estaven, no presos preventius, no, estaven jutjats i condemnats i complint condemna. Com vostès saben, en aquests moments a l'estat espanyol tenim 117 grans financers i polítics imputats en procediments judicials i complint condemna només n'hi ha 4. Tots els altres estan amb els tràmits aquests tan lents, burocràtics, etc. Sí, si vostès segueixen una mica les notícies, sabran, avui mateix, cas Gürtel, hi havia declaracions del senyor Bárcenas, la setmana passada declaracions a Palma de Mallorca pel cas Institut Honors, i com aquests els n'hi podria explicar 15 o 20, que són els grans sumaris que en aquests moments estan tramitant-se en el país. Tots tenen 3, 4, 5 anys d'antiguitat ja, i tots tenen milers i milers i milers de folis. Clar, quants més milers de folis, més difícil és esbrinar on està la veritat. A Islàndia això, escolti'm, ho solucionen ràpid, En menys d'un any, tots jutjats, els que no eren culpables, absolts, com és lògic, respecten molt la presumpció d'innocència, però els culpables complint condemna. Això sí, permetin-me l'anècdota, saben què hi havia dins del centre penitenciari? Aquí tenim camp de futbol, en alguna persona inclús han posat alguna piscina, com vostès saben, i ja hi ha hagut algun comentari, jo penso que poc afortunat. Allà tenien un camp de golf. És que Islàndia plou molt i el deport nacional és el golf. Llavors era molt curiós veure els presos jugant a golf, no? Bueno, però escolti'm, no crec que la imatge social, no crec que el vicepresident del país o els dos directors dels bancs més importants, encara que juguen a golf cada dia, encara que sí, doncs estiguin gaire contents. Per tant, insuficiència de planta, excessiva mobilitat, lentitud en el funcionament dels processos, aquests són 3 elements. Un quart element que m'agradaria comentar amb vostès, perquè se n'està parlant molt i, si tot va bé, l'any que ve o màxim d'aquí 2 anys hi haurà una reforma molt important en aquest sentit aquí a Espanya. La desaparició d'aquesta duplicitat d'actuacions que tenim amb el sistema penal espanyol del jutge instructor i el Ministeri Fiscal. Són 2 persones que estan fent exactament el mateix. Per tant, estan duplicant forces. Tots 2 investiguen el delicte. Això no existeix pràcticament a cap altre país europeu. Qui porta les investigacions dels delictes és la policia, sota la direcció del fiscal. No hi ha la figura del jutge instructor. Tot això que passa a l'Audiència Nacional, el jutge instructor, el Pablo Ruz, el Gómez Bermúdez, o a Mallorca, el jutge... Bravo es diu? No, el José. Sí. Tot això no passa als altres pisos, és el fiscal. I quan el fiscal té totes les proves, el que tindríem la fase d'investigació, d'instrucció sumarial, doncs ho porta davant del jutge. I el jutge de garanties diu, hi ha indicis racionals de criminalitat? Sí, a judici. No n'hi ha, arxivat, el cas. I desapareixeria tota aquesta polèmica enorme, que us afecta molt als polítics, de si un imputat ha de dimitir o no ha de dimitir. Jo sempre he dit, no ha de dimitir un imputat polític. El que s'ha de fer és, o després de prendre-li declaració i fer les investigacions més urgents, arxivar el cas i rehabilitar el seu honor i la seva imatge per haver sospitat d'ell. O se l'ha de processar. I el moment que el processes no és que hagi de dimitir, és que el jutge l'ha de cessar. L'ha d'obligar a dimitir. Hi hauria d'haver una mesura cautelar, provisional, igual que hi ha la presó provisional, de dir cautelarment el suspenc amb l'exercici de les seves funcions.
perquè atès que està processat ja no són simples sospites, sinó si el procés es vol dir, atès que vostè anirà a judici, vostè no pot ostentar un càrrec públic que necessita la confiança dels ciutadans. I això quan ha de durar? Perquè el problema que tenim els polítics és que això a vegades dura anys. Aquesta situació d'estar sota sospita i que no se sap ben bé si és o no és. No, això ha de durar setmanes. Ni un mes no ha de durar. Ni un mes. I això és el que passa en els països civilitzats. Això és el que passa als països nòrdics. En canvi aquí a Espanya, sinó que li diguin a l'alcalde de Sabadell, sinó que li diguin al de Santa Coloma, sinó que li diguin, etc. Bé, per tant, desaparició de la figura del jutge instructor. Hi ha una reforma processal en marxa, però ningú s'atreveix, ni abans el PSOE ni ara el Partit Popular, no s'atreveixen a fer-ho efectiu. Però no s'estranyin, en plaç pensió d'un any o 2 anys haurà desaparegut la figura del jutge d'instrucció i només hi haurà el Ministeri Fiscal com a instructor dels fets delictius. Quart paràmetre que els volia comentar, el cos de funcionaris. Tal com està estructurat ara, els 14.000 aproximadament administratius, auxiliars, agents, pèrits que té l'administració de justícia és un veritable caos. És un veritable caos. Perquè són funcionaris estatals. És a dir, l'oposició la convoca a Madrid, al Ministeri de Justícia. Són funcionaris del Ministeri de Justícia. No són funcionaris de la Generalitat. Per tant, què fa la Conselleria de Justícia a Catalunya? Algú de vostès s'ho estarà preguntant, no? Doncs mirin, pagar la factura del llum, del telèfon, posar els ordinadors quan s'espatllen, no fa res més que això. I pagar la nòmina quan el Ministeri li envia els diners. Perquè clar, com que aquí recaptem impostos, els enviem a Madrid i després retornen els que retornen, doncs llavors és quan la Generalitat paga. Per tant, no tenim un veritable poder judicial, ni la Generalitat de Catalunya té realment competències efectives per organitzar i controlar el bon funcionament dels tribunals, de l'administració de justícia. Això s'ha d'acabar, això s'ha d'acabar. A la nova Catalunya, insisteixo, sigui políticament com sigui, això l'última paraula la tindreu els ciutadans, hem de tenir un cos de funcionaris de justícia propi, autonòmic, o estatal, si vol estar. Sisè paràmetre, i és l'últim. Suposo que vostès saben que l'estructura actual de la justícia és, primer nivell, jutjats de primera instància d'instrucció, és el que deu tenir aquí Puigcerdà, suposo, jutjats de primera instància d'instrucció. Segon nivell, jutjats especialitzats, és a dir, jutjats penals, jutjats civils, jutjats mercantils, jutjats contenciosos administratius. Tercer nivell, audiència provincial, és a dir, sala d'un tribunal col·legiat de 3 magistrats, que és on estic jo, concretament en aquests moments. L'altre tot era un jutge o jutgessa. Tercer nivell, audiència provincial, que bàsicament és un tribunal d'apel·lació, és a dir, a on van tots els casos que ja han sigut jutjats i ja hi ha sentència dictada per un jutjat penal o civil o mercantil o contenciós o social, però també és on celebrem els judicis dels casos més greus. Per exemple, les competències d'un jutjat penal s'acaben, i us ho comento jo, concretament perquè estic a la jurisdicció criminal, s'acaben amb els delictes que tenen una pena com a màxim prevista en el Codi de 5 anys. Això què vol dir? El 90% dels delictes que es produeixen en aquest país, robatoris, furts, estafes, etc. Però delicte d'assassinat, homicidi, violacions sexuals, segrest, tràfic de drogues, això no, això va directament a l'audiència, perquè són delictes que tenen unes penes bastant més greus de 5 anys de presó. Aquest és el tercer nivell. I últim nivell, el Tribunal Suprem, a Madrid. Totes les sentències que dicto jo, amb les meves 2 companyes de tribunal, a l'Audiència de Barcelona, la part que no hi està d'acord, i sempre hi ha una part que no hi està d'acord, o és el fiscal o és la defensa, com es poden imaginar, doncs aquesta part presenta un recurs de cassació al Tribunal Suprem. Aquesta estructura és vàlida? En absolut. És una estructura obsoleta. És una estructura que provoca que des que comença el primer paper en el jutjat de primera instància d'instrucció fins que es dicta l'últim tràmit, que és la ratificació o la revocació de la sentència definitiva per part del Tribunal Suprem, acostumen a passar, ara us hi diré, jurisdicció civil acostumen a passar 4 anys, jurisdicció social 3 anys, jurisdicció penal 5 anys, jurisdicció contenciosa administrativa 8 anys. Home, això és una justícia àgil, eficient. No té sentit, això. És un embut, si vostè s'hi fixa. Tot arriba al Tribunal Suprem i allà, doncs, lògicament, no donen a l'abast.
Algú de vostès suposo que haurà pensat, i el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, on està? S'han fixat que no l'he esmentat. És que no existeix. El Tribunal Superior de Justícia no té competències. És una sala de govern que l'únic que fa és revisar les sentències dels judicis en jurat popular. Mirin, a Catalunya en tenim a l'Audiència de Barcelona en fem uns 50 a l'any, a la de Lleida en deuen fer uns 10, Girona 10 i Tarragona 10. Números rodons, 100 judicis. Aquesta és la feina del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i el Tribunal Superior de Justícia de qualsevol altra comunitat autònoma. Evidentment, per fer sentències, per revisar sentències, perquè només és això, revisar sentències de 100 casos l'any no necessiten 5 magistrats o magistrades, perquè és que surten a 20 sentències l'any. Saben quantes en faig jo cada any? Jo i qualsevol jutge, qualsevol jutge, de primer o de segon o de tercer nivell. Fem un promís de 400. Home, de 400 a 20, francament, potser està una mica desequilibrat, no això? Per tant, hauríem de suprimir el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i el que hauríem de fer és retornar al Tribunal de Cassació, el que ja hi va haver durant la Segona República. I hauria de ser el tribunal que tingués l'última paraula, és a dir, que el que ell digués ja no hagués d'anar al Tribunal Suprem de Madrid. Els he explicat quins són els 6 paràmetres que fan explicable, tot i que no justifiquen de cap de les maneres, el mal funcionament del sistema judicial actual a Catalunya. Deixi'm aportar 4 o 5 idees constructives, perquè criticar és molt fàcil. Però, home, després de dir això no va, això no funciona i explicar els motius, doncs el que hem de fer, si volem construir país, és dir, i això ho podríem solucionar d'aquesta i d'aquella altra manera. Evidentment, això que els hi proposaré ara, o que els hi faré esment, no és només una reflexió personal. Com vostès saben perfectament, a Catalunya tenim en aquests moments el Consell Assessor per la Transició Nacional, que està presidit per un jurista de gran prestigi, que havia sigut inclús vicepresident del Tribunal Constitucional Espanyol, en Carles Llull i Pisunyer, i aquest Consell ha anomenat una comissió específica d'experts que estan treballant com solucionar tot això per si algun dia, 2014, 2015, 2016, ja ho veurem, per si algun dia Catalunya té un estat propi i per tant, com a tot estat propi, ha de tenir el seu Parlament amb competències plenes, no com ara, són limitades, el seu poder executiu, la Generalitat, amb competències plenes, no limitades com ara, i un poder judicial, que haurà de ser completament nou, perquè ara no en tenim. Ara no hi ha poder judicial, haurà de ser completament nou. Doncs mirin, aquesta comissió, amb la que jo tinc l'honor de cooperar, ha establert alguns paràmetres que jo em permeto avançar-los i m'agradaria que en el debat, si algú de vostès hi té algun dubte, el comentem. Primer de tot, haurem de canviar completament les lleis processals. És a dir, durant un temps, durant un any, 2, potser inclús 3, haurem de seguir funcionant en els tribunals de justícia de Catalunya amb les mateixes lleis que tenim ara, que són les lleis espanyoles. Perquè, esclar, no es pot canviar les lleis processals o els codis d'un dia per l'altre. La seguretat jurídica necessita un cert trànsit, sobretot pels expedients que ja estan en marxa, que són molts milers. Però haurem de canviar totes aquestes lleis perquè, passat aquest període transitori, hi hagi una llei de terminis. Avui dia no hi ha terminis en el procediment. No n'hi ha. Més ben dit, menteixo. Hi ha terminis pels advocats. Si a l'advocat li notifiques una resolució i li passa el plaç de 5 dies o de 10 dies que té per presentar recurs, li ha caducat l'acció. Però els jutges i els fiscals no tenim cap plaç. Si jo una vegada acabat un judici, dicto sentència, la redacto i la notifico al cap d'una setmana, fantàstic. Si tardo 6 mesos no passa absolutament res. La llei no em marca un termini. I per tant, això es va endarrerint i es va eternitzant, hi haurà d'haver una llei de terminis. I aquesta llei de terminis haurà de recollir, mirin, bàsicament, pel que diuen els informes que estem elaborant, 3 fases. Una primera fase, us centraré, hi ha especialitats, com es poden imaginar, en funció de sistema amb un plet civil, o amb un plet penal, o amb un plet laboral o contenciós administratiu, perquè cada jurisdicció té les seves especificitats. Però per fer una síntesi, que vostès puguin entendre de seguida i fàcil, em centraré en la jurisdicció criminal, que és la que jo conec més bé. Una primera fase, que és l'actual fase d'instrucció, d'investigació del delicte, des del moment en què es presenta una denúncia o una querella o des del moment que la policia deté un ciutadà presumptament autor d'un delicte, o des del moment
que una personalitat pública és imputada en un procediment, un primer període que com a màxim, per complicat que sigui el cas, duri 6 mesos. Al cap de 6 mesos, l'Estat tindria l'obligació de dir o arxivo el cas o el porto a judici. Ja he tingut temps suficient per investigar aquesta persona. I atès que té el dret constitucional a la presumpció d'innocència, si en 6 mesos no he aconseguit reunir proves suficients perquè el cas vagi a judici, aquest ciutadà té dret a que el cas s'acabi per ell i que el seu honor i la seva projecció pública siguin totalment restablertos. Això penso que és essencial. Veuran vostès com, si ho fem així, quasi totes les investigacions s'acabaran en 6 mesos. Sobretot si afegim una segona dada, que també proposem en aquest informe, que si al cap de 6 mesos aquell cas no està tancat, el jutge hagi de donar explicacions en l'organisme de control, que seria l'equivalent aquí a Catalunya del Consell General del Poder Judicial, de per què en aquell cas concret i per raons excepcionals no s'ha acabat aquella investigació. I si aquestes explicacions no són satisfactòries, nosaltres proposem que el jutge tingui una sanció econòmica. És a dir, que si està ocasionant perjudicis a un ciutadà perquè no treballa prou, hagi de respondre ell amb el seu patrimoni personal. Els garanteixo que molts dels meus col·legues correran molt més que el que corren ara. I que no ens trobarem, i si no facin la prova, que si vostès telefonen al jutjat de les 9 a les 10 del matí, la funcionària els dirà: no, home, el jutge encara no ha arribat. I si truquen després de les 2, els diran: no, és que el jutge ja se n'ha anat, no vull. Jo ho he provat diverses vegades. A més, si quan truques és a Madrid, una vegada m'he trobat en un acte de cooperació jurisdiccional tocant algun jutjat de Madrid, ja no truco mai, sempre truco entre les 10 i les 2, perquè a Madrid això encara és pitjor. Però és que si truques a mig de matí, a les 11:30 o a les 12, just llavors ha sortit a fer el seu bocata i el cafè i el no sé què. En el qual cosa ja poden vostès imaginar, si arribem tard, sortim d'hora i a sobre, a mig de matí, fem alguna cosa que no hauríem de fer, clar que no funciona la justícia. Per tant, responsabilitat personal del jutge que no compleixi aquests terminis. Segona fase, la fase d'enjudiciament, és a dir, celebrar el judici, practicar les proves amb una vista oral i dictar sentència. 3 mesos. Si no s'ha dictat sentència en el plaç de judici en el plaç de 3 mesos, responsabilitat del jutge. Perquè no hi ha cap cas que estigui justificat que duri el que estan durant ara. I última fase, una vegada la sentència és ferma, execució d'aquesta sentència. Perquè ara ens trobem que molts ciutadans tenen una sentència que diu que té dret, el que sigui, el que hagi demanat, però comencen a passar els anys i els anys i els anys i allò no es compleix, allò no s'executa. És que el ciutadà diu: escolti'm, sí, aquí el jutge diu que tinc tota la raó, però jo, aquests diners que m'ha de pagar el senyor tal, si és un plet civil, o aquest dret a recuperar el meu pis, si és un cas de desnonament, escolti'm, això no s'està complint. I l'execució, per tant, també és molt lenta. Per tant, una llei de terminis processals que garanteixi que en el 90% dels casos, sempre hi haurà excepcions, en el 90% dels casos, des que es comença fins que es acaba un plet, no passi més d'un any. Això és una justícia hàbil, una justícia de proximitat. I algú pot pensar: bueno, però això anirà en merma de les garanties processals. No és veritat. No és veritat. Aquí sempre s'ha confós garantia amb burocràcia. La burocràcia no garanteix res, només serveix per endarrerir les coses. Les garanties, i us asseguro que en els països que els he comentat, Alemanya, Anglaterra, els països nòrdics, hi són i molt més que en pas nosaltres. Segona qüestió que haurem de fer. Home, haurem de completar la plantilla que no tenim. Recorden que els he dit que a Catalunya tenim un 25% de places de jutges i fiscals que no està coberta? Bé, quan s'acabi aquest procés, probablement, si acabem amb un estat propi, probablement no tindrem un 25%, tindrem un 50%. Perquè els sondejos diuen que un 25% dels actuals jutges i fiscals que hi ha a Catalunya se n'aniran. I estan en el seu dret. Ells han pres possessió i han optat a una plaça d'un tribunal espanyol en un territori, en una comunitat autònoma, i per tant tenen dret, quan aquest territori ja no formi part del mateix estat, a anar-se'n al seu estat. És absolutament legítim i ho hem de respectar, faltaria més. Però hi hem de comptar-hi, se n'aniran. I avui vostès pensaran: ostres, doncs si ara ja anem malament perquè ens en falten un 25%, com anirem si ens en falta un 50%? Mirin, 756, si se'ns en va un altre 25%, quedarem 500. Més o menys.
jo els garanteixo que en un mes, trobem 500 juristes que viuen a Catalunya, que treballen a Catalunya, que la majoria d'ells seran advocats o professors d'universitat, amb un expedient professional impecable, de prestigi, honestos, que voldran agafar aquestes 500 places. En tenim de sobres de bons juristes a Catalunya, de sobres. Som una de les classes a nivell d'advocacia amb més prestigi de tota Europa. Per tant, si la professió de jutge està prestigiada, ja els asseguro jo que aquests 500 juristes voldran aquestes places. Això sí, els haurem de donar una càrrega de treball adequada, un sou digne i, a més, els haurem de respectar. Per tant, ho solucionarem, això. Tercera cosa que haurem de suprimir. Més que suprimir, reconduir les taxes judicials. Com vostès saben, el ministre de Justícia actual, el senyor Ruiz Gallardón, va tenir un bon dia, suposo que assessorat per segons qui, va tenir un bon dia l'idea de dir: a Espanya hi ha masses litigis. I és veritat. No sé si saben que l'any 2012 a l'estat espanyol hem tancat amb 11 milions i mig de pleits. Entre civils, penals, administratius i socials, 11 milions i mig. Alemanya, la República Federal Alemanya, que són 80 milions de ciutadans, gairebé el doble que nosaltres, han tancat amb 4.200.000. És veritat, Espanya es litiga per qualsevol cosa. És veritat, allò de, ai, m'has fet això, doncs et denunciaré, o et demandaré, és que som així, som mediterranis. No els dic les xifres d'Itàlia perquè se'ls fanariran, són pitjors encara que les nostres. Però bé, ens hem d'equiparar amb Alemanya i amb Anglaterra, no amb Itàlia, com és lògic. Per tant, és veritat, tenim males lleis. I el ministre diu, molt fàcil, això es redueix de seguida. Si ara per presentar una demanda s'ha de pagar una taxa de 30 euros, a partir de demà es pagarà una taxa de 3.000. I clar, amb això, el 50% de la gent ja no litiga, perquè quan va l'advocat li explica el problema i l'advocat li diu, sí, doncs miri, té tota la raó, i això jo penso que ho podem guanyar, però miri, la provisió de fondos, 1.000 euros per mi de provisió perquè començo a treballar, 500 pel procurador, que la gent diu, i això el procurador què és? Doncs miri, és una figura completament obsoleta però que encara existeix avui en dia i espero que no hi hagi a la sala cap familiar de cap procurador perquè jo en conec alguns que són molt bones persones, però jo els dic amb tota sinceritat, la seva professió és una professió que ha passat a la història, no té cap sentit. El procurador no fa res més que de missatger. El dematí va al jutjat, recull els papers i els porta al despatx de l'abogat. Bueno, doncs que hi vagi l'abogat directament, no? O ni això, els hi enviem per correu electrònic. Per què hi ha d'haver una persona que ha de cobrar un sou i que ha de fer pagar al ciutadà per una feina que és absolutament prescindible? És que és així. Doncs bé, tornant a això, el ministre diu, doncs és tan fàcil, solucionem els litigis de 30 euros a 3.000. Per posar-los un promig, perquè en pleits que encara són més alts, les taxes n'hi ha que són una mica més barates, però vaja, el 50% de la gent quan l'abogat li diu tant per mi, tant pel procurador i tant de la taxa judicial, diu adeu, bon dia, i ja no torna al despatx. Per tant, s'està provocant un descens de la litigiositat perjudicant aquelles parts més febles de la societat, aquelles parts que no tenen la capacitat econòmica per afrontar aquesta despesa completament excessiva. Evidentment això ho haurem de resoldre i la resolució és posant unes taxes perquè la justícia ha de ser en règim de copagament, no pot ser gratuïta, completament gratuïta, no pot ser-ho, llevat de casos excepcionals, com regula la llei de justícia gratuïta, però no pot ser per tothom, perquè llavors efectivament se n'abusa. Però un copagament racional, un pagament que podria anar en funció, per exemple, de la renta del ciutadà. Vostè guanya 1.000 al mes, doncs miri, la taxa és un 10%. Vostè guanya 4.000, la taxa és un 40% de les quantitats que estiguin establertes per cada tipus de procediment. Una cosa tan senzilla com això. Tercera cosa que hauríem de fer, crear una nova primera instància. Recorden que els he explicat que ara hi ha 3 instàncies i després el Tribunal Suprem? Doncs això ho hem de modificar completament. Ara hauríem de crear una primera instància que seria la instància de proximitat, els jutjats de proximitat. Per exemple, Puigcerdà, probablement per la població que teniu, amb un jutjat de proximitat n'hi hauria prou. I després un jutjat de, no sé quants en teniu ara, 2 o 3 potser, aquí a Puigcerdà, un només un. Doncs un jutjat de proximitat i un jutjat de primera instància d'instrucció, i prou, no faria falta més, i podria agrupar moltes de les poblacions de la comarca. El jutjat de proximitat tindria competència per resoldre
tots els conflictes menors, tots. Per exemple, totes les reclamacions econòmiques de fins a 500 euros, per exemple, o 1.000 euros. Totes les reclamacions de tipus penal que no comportin pena de presó, que siguin penes de multa, penes de treballs en benefici de la comunitat, sancions de privacions de drets. És a dir, estem parlant gairebé d'aquests 11 milions i mig de pleits, gairebé la meitat són assumptes menors. Té gaire sentit que jo, que porto 24 anys fent de jutge, a les 10 del matí estic veient un recurs per un tema d'un homicidi i a les 11 estic veient un recurs per un tema d'una baralla entre dos veïns que s'han insultat. Tant dret a la justícia tenen els primers com els segons, evidentment que sí, però jo tinc la sensació que estic perdent el temps. De què serveix la meva experiència, els meus coneixements de 24 anys per un tema menor, que aquelles dues persones segur que els importa, però que els hi pot haver resolt un jutge de proximitat del seu propi poble. No té sentit això, tal com està apuntat ara. I per tant, jutjats de proximitat que resoldrien aquest 50% de casos. Després, un segon nivell, que serien ja jutjats especialitzats, o sigui, un jutjat penal, un civil, un laboral i un contenciós administratiu. I per últim, i aquí s'hauria d'acabar, per últim, una sala, un tribunal d'àmbit, ara són provincials, no? O sigui, Girona, Barcelona, Tarragona i Lleida, que resolgués en última instància els recursos contra les decisions d'aquests jutges de primer nivell. I tot això estaria fàcilment solucionat en pocs mesos si a més tenim unes legislacions processals àgils com els he dit. I què ens quedaria? Doncs miri, ens quedaria el Tribunal de Cassació. El Tribunal de Cassació actuaria com a veritable Tribunal Suprem de Catalunya. I per tant l'únic que faria el Tribunal de Cassació seria el que ja va fer durant la Segona República i a més amb molt d'èxit, que és unificar jurisprudència. Quan un cas, anava a dir idèntic, casos idèntics no n'hi ha, en casos similars, però idèntics no n'hi ha perquè cada cas té les seves especificitats. Però quan en un cas similar l'Audiència de Barcelona hagi dictat una cosa diferent i contradictòria amb l'Audiència de Lleida, el Tribunal de Cassació hauria de dir quina d'aquestes dues sentències és la correcta, perquè a partir de llavors totes 4 audiències complissin la jurisprudència del Tribunal de Cassació. Però escolti'm, això passa molt poques vegades en un any, molt poques, i aquesta seria la feina real del Tribunal de Cassació. Si fem això, i per últim, creem uns cossos estatals de Catalunya, de funcionaris, de personal administratiu, jo estic absolutament convençut que els tribunals de justícia a Catalunya funcionaran molt millor i que els ciutadans estareu molt més contents i molt més satisfets. I em sembla que ja és hora que vagi acabant, perquè estic al límit del temps. Voldria tancar la meva intervenció dient-los una cosa. Un desig, més que una cosa, un desig. Jo no sé com acabarà tot aquest procés de transició que hem endegat, no ho sé. Evidentment tinc la meva opinió personal i tinc els meus desitjos personals, com segur que cada un de vostès. Sigui quina sigui la nostra opinió personal, totes són legítimes, i el que voldria és, sobretot en l'àmbit judicial, que fossin capaços de portar-lo a terme amb una certa unitat, trobant uns comuns denominador, i sobretot que sapiguéssim en el seu dia manllevar tots els obstacles que ens anirà posant tant el govern espanyol com per descomptat el Tribunal Constitucional, que com vostès saben, de tribunal no en té res. No és un tribunal de justícia, és un tribunal estrictament polític, i això no ho dic jo, això ho dic qualsevol catedràtic de dret constitucional. Doncs bé, com que ens trobarem amb tots aquests problemes, a mi el que m'agradaria és que en el seu dia, quan el Parlament de Catalunya hagi de fer pública la declaració que respecti la voluntat majoritària dels ciutadans de Catalunya, en el sentit de quin ha de ser el nostre futur estatus jurídic i polític, a mi m'agradaria que, si aquesta declaració comporta l'efectiva creació d'un poder judicial català i, per tant, la instauració i el començament a funcionar d'un Tribunal de Cassació de Catalunya, que la primera sentència, la sentència número 1 d'aquest Tribunal de Cassació, que serà una sentència històrica, després de 300 anys, ja es poden imaginar, que aquesta sentència número 1 fos la sentència que ratifiqués la condemna dels culpables
del saqueig del cas Palau de la Música Millet. Perquè penso que d'aquesta manera demostrarem tot el món a nivell internacional que no només volem una Catalunya nova, sinó que volem una Catalunya neta. Moltes gràcies. Gràcies per la conferència. Obrim un petit torn de preguntes. Sempre passa, costa arrencar. No hi ha cap... veus? Molt bé. Començarem per aquí i després passarem allà. Passem el micro, sisplau, que així ens Més que res, perquè al final de la sala igual... Si no, no el sentirem. Sí. Jo li vull portar simplement una cosa que és molt fàcil i és que en quant al jurat popular. Això va pel què? Va pel cas Breton? Bueno, gent que presenta. Ens han explicat que, tots sabem que han dit que si el Tribunal Popular fos gent que no fos de la mateixa població o de la mateixa comunitat, hi hauria pogut haver-hi una diferència de sentència en quant al jurat popular. La seva opinió... Molt bé. Miren, jo en aquests moments porto fets presidint 17 judicis en jurat popular. Per tant, ja tinc una certa experiència. Ja n'he fet 17. D'aquests 17, 15, és a dir, excepte 2 en concret, jo hauria emès com a jutge professional exactament el mateix veredicte que va fer el jurat popular. Per tant, jo soc molt partidari del jurat popular. L'índex de revocació, aquesta és una dada que sovint no es diu i és important que la sàpiga, l'índex de revocació de veredictes de jurat popular, que com vostès saben la sentència del jurat popular és recurrible davant del Tribunal Suprem. Doncs l'índex de revocació, saben quin és? És el 3,1%. Només 3 veredictes de cada 100 sentències que dicta un jurat popular es revoquen. Saben quin és l'índex de revocació per part del Tribunal Suprem de les sentències que dictem els jutges professionals? Un 9,7%. Evidentment que nosaltres en dictem moltes més, però el percentatge és aquest. Per tant, que la justícia és humana i per tant fallem, evident, però fallen menys els jurats populars que no pas els jutges professionals. I té una lògica, ells són 9, nosaltres som 1, o com a màxim 3, si és per un delicte molt greu. Per tant, jo som un gran defensor del jurat popular. Entre d'altres coses perquè, mirin, jo em reuneixo sempre, quan em toca presidir un jurat popular, em reuneixo sempre, abans de començar el judici, amb els 56 ciutadans que han sigut seleccionats de manera absolutament aleatòria. Suposo que ja saben com funciona això, com les taules electorals. Vostès rebran una algun dia, si no l'han rebut ja, perquè potser a la sala hi ha algú que ja li ha tocat fer-ho. Vostès rebran, si no vostè em corregeix, que ja ha sigut jurat popular, rebran un dia una carta que els dirà, escolta, ha sigut seleccionada pel judici número tal. No els diran de què va, ni qui és l'acusat, perquè no estiguin gens contaminats. Això no ho sabran fins que ja se'ls ha seleccionat com a jurats. Per tant, hi ha 56 persones allà, que venen totes espantades, dient, però escolti'm, per què em criden? Si jo de tot això no en sé, vostès que són jutges doncs facin la seva feina, no? Els metges bé no ens diuen que anem allà i que fem una operació per ajudar-los de quan en quan. És veritat, però és que la justícia emana del poble. I per tant és molt bo que el poble hi estigueu representats. Jo sempre els dic amb aquests 56, miri, vostès estiguin tranquils. Jo sóc el president del jurat, per tant, jo assumeixo la responsabilitat i solucionaré tots els problemes tècnics que vagin sortint al llarg del judici. Tots. No els deixaré vostès a l'estacada. I pensin una cosa. Quan he seleccionat els 9 més 2 suplents, això ho seleccionem entre l'advocat, el fiscal, el jutge, procurant sobretot que hi hagi representativitat social, és a dir, que hi hagi homes i dones amb número similar, gent gran i gent jove, classes socials també diferents, és a dir, gent amb estudis universitaris i gent sense estudis, o sigui, que hi hagi una mica de tot, que sigui un microcosmos de la societat. Quan he seleccionat aquests 9, jo sé que aquests 9, els altres 56, els altres 47 o 48, se'n van contents a casa. Aquests 9 se'n deuen recordar de la meva mare i del meu pare, però jo ja ho sé això. Però pensin una cosa, quan s'acaba el judici, perquè jo durant tot el judici no puc parlar amb ells, això no estaria influint. Evidentment sí que els hi soluciono
sempre amb audiència pública i en presència del fiscal i dels advocats, sempre, tots els dubtes que tenen. Però esclar, han d'estar presents totes les parts, perquè precisament jo els he de solucionar els problemes que tinguin sense orientar el sentit del seu veredicte, només faltaria. Doncs quan acaba el judici, que normalment dura una setmana, i han emès veredicte, doncs m'acomiado d'ells, no només per una raó de bona educació, que també s'ha de fer, sinó perquè sempre els pregunto, bueno, què els hi sembla l'experiència? N'he fet 17, en tots 17 m'han donat les gràcies per haver-lo seleccionat. M'han dit, no ens pensàvem mai que fos una experiència de vida tan important com això. No ens pensàvem mai que un cas aparentment tan senzill després resulta que pot arribar a ser tan complicat, perquè hi ha matisos, hi ha dades, hi ha elements. Per tant, és una lliçó de vida que penso que és molt bona. I a més té un factor, el jurat popular, té un factor molt positiu. Està canviant la manera de fer els judicis. Ara s'utilitza un llenguatge molt més comprensible, ja no utilitzem aquella terminologia críptica que només ens entenem els advocats i nosaltres, que el ciutadà està allà dient, però de què parla? No entenc res, no? La parte actora ejercerá el usufructo sobre... Què està dient? Tot això es pot dir amb el mateix rigor, però amb paraules que utilitzem tots, col·loquialment. Per tant, el jurat popular està fent canviar la manera de fer les coses, hi ha molta més transparència, molta més claretat en el llenguatge, i jo penso que això és molt bo. Per tant, en som molt partidari, encara que cometen, com és evident, algun error, però que també els cometem nosaltres. I em sembla que vostè ha esmentat un matís que m'agradaria concretar. Si és bo o no és bo que els 11 jurats, els 9 titulars i els 2 suplents, siguin del mateix territori on s'ha comès el delicte. Ja saben que el jurat popular només hi van els delictes d'homicidi, assassinat, amb concurs amb agressió sexual, etc. Però normalment hi ha d'haver un cadàver. Si no hi ha cadàver no hi ha jurat popular. Miri, jo sempre he dit que, igual que estic a favor del jurat popular, estic en contra de com s'escull ara actualment. Per exemple, el cas que acaba de passar a Córdoba, el tema del senyor Bretón. Jo no sé quin havia sigut el veredicte, no en tinc ni idea. A més, no sé ni tan sols si l'innocent és culpable, no ho sé perquè no l'he portat en aquest cas. Però sí que m'hauria agradat que per garantir la imparcialitat del jurat, aquests 9 ciutadans haguessin sigut escollits de diferents territoris. Un gallec, un català, un madrileny, un de Múrcia, perquè si agafem 9 o 10 ciutadans del mateix lloc on han passat els fets, la pressió social que reben de les seves pròpies famílies, de tot l'entorn, del barri, dels mitjans de comunicació. Ara començaran a veure tots aquests jurats, començaran a sortir els programes de la Rosa Quintana i de la no sé què i de no sé quanto. Veuran, en determinades cadenes, lògicament. Per què? Perquè en aquest país es fan molts judicis paral·lels i es fa això del morbo, no? Per tant, hem de fer jurat, sí, però un jurat dissenyat d'una altra manera, perquè sigui molt més imparcial. Sembla que al final també hi havia una pregunta. Hola, bona nit i gràcies per la conferència. La meva pregunta és, en el supòsit que Catalunya fos lliure, qui escolliria els grans magistrats del tribunal? Els polítics o els jutges? Gràcies. Aquesta és un torpedo llançat a la línia de flotació directament. És molt important, molt, com escollim la cúpula del poder judicial català. Sobretot perquè no ens passi el que els està passant a l'estat espanyol. Que tant el Tribunal Suprem, però sobretot el Tribunal Constitucional, pues ja saben vostès que tu tienes esta cuota, yo tengo esta, a cambio de que tu me votes y tots ho fan entre el PP i el PSOE, els altres no hi pinten res. Pues està composat de la manera que està composat. I com es poden imaginar, aquests jutges, quan han de resoldre determinats casos, no sempre, però determinats casos que afecten a determinada gent, o, com que també poden resoldre temes d'estatut d'autonomia que afecten a determinats territoris de l'Estat, a vegades tenen criteris molt més polítics que jurídics i han de tornar al favor que els hi han fet a l'hora d'escollir. Hem d'evitar, evidentment, que a Catalunya passi això. Com? Aquesta és la seva pregunta. Com els escollim? Miren, el projecte d'esborrany de la comissió que està elaborant el Consell Assessor per la Transició Nacional indica alguna idea, i jo la comparteixo. Deixar fora d'aquesta elecció el Parlament de Catalunya.
És a dir, que no sigui el món polític el que esculli aquests jutges. I deixar també fora el món judicial, és a dir, que no siguem també els propis jutges els que escollim aquests representants. Perquè si és el primer cas, cometrem el mateix error que han comès a l'estat espanyol. Estarà influenciat políticament. I si és el segon, cometrem un altre error que és igual o pitjor, que és el corporativisme, l'endogàmia. Per tant, com s'haurien d'escollir? L'opinió que s'apunta allà i que jo comparteixo, tot i que s'ha de polir, és una opinió que s'ha de polir encara, és que l'esculli el món jurídic. I el món jurídic qui són? Són els col·legis d'advocats, són les associacions veïnals, són els moviments socials, per exemple, ONGs, Càritas, Creu Roja, Amnistia Internacional, SOS Racisme. Són entitats que en principi hem de presumir tots que el que volen és que les coses funcionin bé i que són imparcials, que són objectives, que lluiten per uns interessos generals de tots, siguin del partit polític que siguin, no tenen aquest tipus d'interferències. Per tant, jo penso que és una bona idea, que sigui el món sociojurídic, com a representant dels ciutadans, els que escolliu això. Hi ha una segona idea, que també hi és en aquest informe, però que a mi no m'acaba d'agradar. Sufragi electoral. És a dir, que els jutges que vulguin formar part de la cúpula, com als Estats Units, que es presentin a les eleccions com es presenten els polítics i que els ciutadans escolliu si el voleu elegir o no el voleu elegir amb aquell. A mi no m'acaba d'agradar perquè el sistema americà demostra que és un dels pocs llocs on es fa d'aquesta manera. És veritat que això legitima democràticament el càrrec de jutge, perquè són els ciutadans els que ens han elegit. A mi no m'ho heu elegit per vosaltres, per tant jo legitimació democràtica no en tinc. El que tinc és legitimació legal, però democràtica no. Si ho elegiu els ciutadans tindrem aquesta legitimació, però als Estats Units els hi passa una cosa que jo no l'entemo, que aquí també passaria, que és que llavors sempre hi ha, davant de cada candidat, hi ha interessos. I cada candidat pot sortir més o menys, pot tenir més o menys probabilitats de sortir elegit en funció de quina campanya electoral faci. Si té molts diners a darrere, perquè té molts interessos econòmics importants a darrere, doncs potser fa una campanya que s'ho emporta de carrer. I això els hi passa als Estats Units, que no sempre són escollits pels ciutadans els millors juristes, sinó els que tenen a darrere uns grups de pressió més potents. No sé si l'he contestat. Haurem d'escollir entre una d'aquestes dues vies. Alguna pregunta més? Jo sí que us en faré una. Endavant. En un escenari d'una Catalunya independent, detractors d'aquesta idea, diuen que no seríem acceptats a Europa perquè les lleis europees no ens poden acceptar com a estat i per això millor quedar-nos com estem. Quina és la seva opinió? Bé, jo no la comparteixo, aquesta opinió, en absolut. I no és que no la comparteixi jo, és que diu tot el contrari la sentència del Tribunal Internacional de Justícia de 22 de juliol del 2010. Què diu aquesta sentència? Aquesta sentència és la que va validar la declaració unilateral d'independència de Kosovo respecte de Sèrbia. Aquesta sentència diu el següent. Punt número 1. No hi ha cap norma de dret europeu, Unió Europea, que prohibeixi que un territori d'un estat democràtic pugui autodeterminar-se. El dret d'autodeterminació no està prohibit pels tractats de la Unió Europea, ni el de Maastricht ni el de Lisboa. Per tant, està reconegut explícitament? No, és cert, no està explícitament reconegut, però no està prohibit. I en dret, un principi general que ens ensenya al primer curs de la facultat és que tot allò que no està prohibit està permès. Per tant, primer element. Segon element que diu aquesta sentència del Tribunal Internacional de Justícia. Si la Constitució estatal interna de l'Estat del que s'està segregant, exercint aquest dret a decidir aquest territori, prohibeix explícitament la segregació, que és el cas d'Espanya, artículo 2, ho recordaran, España es única, indisoluble, no sé qué, no sé cuántos, punto, y el ejército tiene como función garantizar. Si això és així, la sentència diu, és imprescindible que perquè nosaltres com a Tribunal Internacional validem la legitimació democràtica d'aquesta declaració en contra, perquè és una declaració inconstitucional, en contra de la Constitució de l'Estat matriu, per tant, legitimació democràtica en contra de legalitat constitucional,
I això segurament és el que ens trobarem a Catalunya. S'han de fer els següents passos. I com que Kosovo els va fer, van validar la seva separació de Sèrbia. I ara els diré quins són aquests 4 passos. Permetin-me un matís previ. L'article 8 de la Constitució de la República de Sèrbia deia: la república es un territorio indisoluble y el ejército se cuidará de garantizar su integridad. És a dir, un calc clavat del que diu la Constitució espanyola. I tot i això el Tribunal Internacional va dir que digui el que vulgui la Constitució de Sèrbia. La declaració del Parlament de Kosovo és inconstitucional, però és legítima democràticament i, per tant, la comunitat internacional l'accepta. Suposo que saben que avui en dia Kosovo és un estat reconegut per tots els estats de l'ONU, excepte Espanya, Xipre i Bulgària, em sembla. Sembla que són aquests 3. Quins són els 4 passos que el Tribunal Internacional de Justícia exigeix perquè... Això s'està convertint més en un tema ja polític que jurídic, però em centraré molt en l'àmbit jurídic, perquè la pregunta té un moment. Quins són aquests 4 passos jurídics que el Tribunal Internacional de Justícia ens diu que haurem de complir? Pas número 1. Utilitzar tots els mecanismes legals d'acord amb la llei interna de l'estat matriu, per tant d'acord amb la Constitució espanyola, per convocar un referèndum. Article 92 de la Constitució espanyola. Aquest és un pas que, com vostès saben, fa 15 dies el Parlament de Catalunya ja va adoptar per una majoria molt qualificada i que a finals d'aquest mes el president Mas anirà precisament a Madrid, a la Moncloa. Ell diu entregar una carta, no sé si ho farà per carta o com ho farà, però a fer aquest requeriment formal, de que d'acord amb la Constitució espanyola, l'article 92, autoritzin que se celebri un referèndum vinculant, jurídicament vinculant. Pas número 2. Si això s'accepta, cosa que a mi em sorprendria enormement, però tant de bo, si s'accepta ja hem acabat. Fem el referèndum i el de sortir, mireu si és fàcil, Si això no s'accepta. Pas número 2, que diu el Tribunal Internacional de Justícia. A Kosovo i Sèrbia tampoc ho van acceptar. Pas número 2, que d'acord amb la legislació interna del territori que vol fer ús del dret d'autodeterminació, per tant, no legislació espanyola, sinó legislació catalana, i la tenim, la llei 41/10, si algú se la vol llegir, es convoqui i se celebri una consulta. La diferència entre referèndum i consulta, bàsicament, suposo que tots vostès ja ho saben, però em permeto matisar-los com a jurista, és referèndum, voten segons el cens electoral a partir dels 18 anys, tots els que tenen la nacionalitat espanyola, i a la consulta poden votar, almenys d'acord amb la llei catalana és així, poden votar tots els majors de 16 anys, no 18, utilitzant el padró municipal, no el cens, i s'hi poden incorporar tots els estrangers extracomunitaris, no els comunitaris per descomptat, perquè són catalans com nosaltres, però també els extracomunitaris que estiguin en situació administrativa regular, no que siguin sense papers. Per tant, varia molt, si vostès s'hi fixen, tant el nombre d'electors com els possibles resultats. Pas número 3. Si l'estat matriu, diu el Tribunal Internacional de Justícia, no ho dic jo, si el pas número 2 tampoc és acceptat per l'estat matriu, és a dir, aquesta consulta, el Parlament del territori que vol fer ús del dret d'autodeterminació ha de convocar unes eleccions plebiscitàries. I pas número 4. En aquestes eleccions plebiscitàries ha de participar com a mínim el 70% del cens electoral. És a dir, ha de participar una gran majoria dels ciutadans, perquè les conseqüències d'aquests resultats són polítiques i jurídicament tan importants que no n'hi ha prou amb la regla democràtica ordinal, normal, que és el 50%, com vostès saben. Es demana una majoria molt qualificada. Es parla en concret d'això, del voltant d'un 70%. Però no n'hi ha prou. Segon requisit, que d'aquest 70% de participació hi hagi 2/3 parts, un 66,33% de vots favorables a l'autodeterminació. Fixin-se, el Tribunal Internacional de Justícia posa uns requisits molt alts, molt exigents, però és que està legitimant una declaració inconstitucional que va en contra de la Constitució de l'estat matriu. Jo ho comparteixo. Diu, legitimitat democràtica davant de legalitat constitucional? Sí, però amb tots aquests requisits.
I això és el que probablement ens trobarem. Gràcies. Bé, doncs, passarem la paraula a l'alcalde per seguir l'acte institucional. Bé, moltes gràcies a tots els que ens heu acompanyat com al principi. Gràcies, senyor Santiago Vidal, per aquesta magnífica i aclaridora conferència i a més molt ben exposada, per tant, felicitats. Continuarem amb el torn de parlaments i demanarem al president de l'AUS, el senyor Francesc Armengol, que ens dirigeixi unes paraules. Gràcies. Mira, quan després de 15 anys i un s'adreça a tots vosaltres amb les mateixes pessigolles a l'estómac que la primera vegada, només vol dir una cosa, que en aquell estiu del 99, quan vam començar, avui, en aquell moment vam començar amb 4 cursos, 19 alumnes, 12 persones com a voluntaris, ara som 40 voluntaris, 300 inscrits, 16 cursos. Què vol dir aquestes pessigolles? Que tenim les mateixes ganes de fer-ho bé ara que vam voler tenir-les en aquell moment quan vam començar. Il·lustríssim alcalde de Puigcerdà, vicerrector de la Universitat Ramon Llull, il·lustríssim president del Consell Comarcal de la Cerdanya, alcaldes, autoritats, regidors, ponent, família universitària d'estiu que ens aneu acompanyant any rere any i en aquests 15 anys són moltes les cares que hem pogut anar saludant. Bona nit a tothom. Si pogués avui, de fet, m'agradaria adreçar-me a cada un de vosaltres pel vostre nom, perquè vosaltres, els alumnes i tots els que hi participeu i els que heu anat participant al llarg d'aquests 15 anys, sou els que realment feu que aquesta universitat d'estiu estigui viva i els que feu i ens esperoneu que l'associació universitària cada any vagi triant nous cursos i graelles cada vegada més atractives per tots vosaltres. Per tant, realment us agraeixo la vostra participació. Fer-se gran com a persona i també com a associació fa que aquestes pessigolles que tenim a l'estómac, com avui, siguin fruit de la responsabilitat, del compromís amb tots vosaltres. De l'experiència adquirida al llarg d'aquests 15 anys fent feina ens porta que hem de continuar amb rigor i amb moltes ganes de seguir-ho fent bé perquè realment us ho mereixeu vosaltres. Però són unes pessigolles dolces quan veiem avui la graella i veiem que hem superat les 300 inscripcions. Veiem perseguint la quantitat i buscant més la qualitat, però enguany hem tornat a superar aquesta xifra. I hem volgut que durant aquest any en el nostre vocabulari de l'associació la paraula crisi no hi fos. Volíem ser imaginatius i volíem aportar aquesta graella i aquestes activitats perquè tots vosaltres hi poguéssiu participar-hi. En 15 anys, com us podeu imaginar, hem après moltes coses, però una de les que hem après ha sigut escoltar els col·lectius de la comarca i fer d'aquesta manera cursos sota demanda. Hem inclòs diverses jornades professionals al llarg de la setmana universitària. Hem canviat els formats quan hem vist que ja no eren els que tocava al llarg d'aquests 15 anys, perquè 15 anys no ho sembla, però són molts anys quan els portem al sobre, no? Hem adaptat a les noves tecnologies, ja no són tan noves les tecnologies, però sí que en aquests moments ens han ajudat molt a fer que aquesta universitat fos possible. Ens hem hagut d'adaptar també, hem sigut capaços d'ajuntar la formació i les activitats culturals obertes a tothom, adaptar-nos fins i tot com aquest any, que dissortadament us hem d'anunciar que demà la nit dels estels ha sigut suspesa i que dimecres ajornem la nit de les Arts a una altra data degut a les condicions meteorològiques. Hem sigut també capaços d'adaptar-nos als diferents moments que hi ha hagut, però sempre hem volgut que la Universitat d'Estiu sigui per tothom, per Puigcerdà, per la Cerdanya, per Reu, un referent a l'estiu de formació la segona o tercera setmana de juliol, depèn de com ens caigui la nostra festa major. Al llarg d'aquest temps hem crescut i hem après. Com diu el lema de la Llull, hem compartit experiències i hem compartit coneixement, perquè nosaltres, l'Aucer, tots els que en formem part, de tots vosaltres n'hem après molt al llarg d'aquests 15 anys. I 15 anys dona per moltes coses, anècdotes bones, dolentes, però una de les coses que més ens agrada d'aquests 15 anys és els amics que hem anat fent. Tots els sponsors, els col·laboradors, els patrocinadors, tots aquests d'aquest microcosmos, aquests petits micromecenes que la suma de tots fan possible que cada any tinguem una universitat d'estiu. Però només tenim 15 anys, ens hem fet grans però som joves, per tant ens queda encara molt recorregut per anar fent junts. Per tant, gràcies a tots els que ens ajudeu i ens ajudareu, n'estic convençut. I he volgut deixar pel final l'agraïment als meus companys de viatge d'aquests llargs 15 anys. Quan vam signar el conveni de col·laboració al 99 amb la Universitat Ramon Llull, amb l'Ajuntament de Puigcerdà, amb la Salle i nosaltres, crec que ningú dels que estem a la taula i els que no hi són en aquests moments però que van formar part d'aquell conveni sabien com aniria aquest matrimoni a 4. Però realment, amb diàleg,
amb la diplomàcia dels ajuntaments quan ha calgut posar-la, que també ha calgut, amb el rigor acadèmic de la Salle i de la Universitat Ramon Llull, que sempre hi ha sigut, i a nosaltres ens va tocar posar-hi l'agosarament, pinzellades al moment anàrquiques, com alguna rectora ens havia dit en algun moment, però això és cert que tocava que fos l'Aucer, els altruistes, els voluntaris, i tots junts hem aconseguit tenir universitat d'estiu durant aquests anys i fer que aquest matrimoni a 4 segueixi caminant i tingui bona salut i sobretot bon humor, perquè si no ens ho passéssim entre nosaltres segurament no haguéssim durat aquests 15 anys. En nom dels 40 companys de l'Aucer, Ajuntament de Puigcerdà, Universitat Ramon Llull, moltes gràcies per haver-nos fet confiança i per seguir confiant que l'Aucer sigui una mica el motor del voluntariat d'aquesta universitat d'estiu. I gràcies a tots vosaltres, alumnes, professors, ponents, participants, alcaldes que han passat per aquí, rectors, rectores, tots aquells que durant aquests 15 anys ens heu ajudat a tirar endavant a fer possible aquest somni i per fer possible que les pessigolles tornin cada estiu a l'estómac de l'Aucer. Moltes gràcies. Moltes gràcies. També li demanarem al doctor Lluís Comelles, vicerector de Recerca i Innovació de la Universitat Ramon Llull, que ens dirigeixi unes paraules en nom de la universitat i li agraïm també que ja sigui un habitual d'aquesta nostra universitat. Moltíssimes gràcies, senyor alcalde, senyor Francesc Armengol, president de l'Aucer, il·lustríssim senyor Santiago Vidal, magistrat d'Audiència de Barcelona, autoritats civils, membres de l'Aucer, professors, professores, estudiants de la Universitat d'Estiu, senyores i senyors. Abans que res, voldria, molt a nivell personal, agrair la conferència que ens ha donat el senyor Vidal. A mi m'ha ensenyat moltíssimes coses. Jo, perdó, soc químic, els químics acostumem a demanar perdó només pel fet de ser. Però realment he pres moltíssimes coses, m'ha interessat moltíssim tot el que ha dit i en alguns moments m'ha emocionat. Moltíssimes gràcies per fer-ho. També agrair, com no, al senyor alcalde, com més ens hagi volgut acompanyar, compartir amb nosaltres aquesta sessió inaugural. I també agrair-li el suport no només que dona a aquesta universitat, sinó a totes les activitats de la Universitat Ramon Llull en general. Moltíssimes gràcies, senyor alcalde. La nostra universitat, la Ramon Llull, es troba molt a gust aquí a la Cerdanya. I demostra el fet que hi ha llarga participació i col·laboració en aquesta universitat, però també el fet, com any rere any, i els dos últims ha sigut així, ha col·laborat en organitzar els campionats universitaris esportius espanyols aquí a Alp, a Llívia, a Puigcerdà, i realment amb un èxit bastant important. Per tant, també moltes gràcies per haver-ho fet possible. En quant a Universitat d'Estiu, la que organitza la Universitat Ramon Llull, és una de les de referència a Catalunya i ho podríem comptar pel nombre d'alumnes, pel nombre d'alumnes no universitaris que s'hi matriculen és la més important no només de Catalunya sinó del que podríem anomenar països catalans recollits a través de la xarxa Vives d'Universitat i certament bona part d'aquest èxit es deu al que té, a l'èxit que té aquí a Puigcerdà. Per tant, moltíssimes gràcies en nom del rector. Una universitat d'estiu és un moment en què la cultura es fa lleure i el lleure es fa cultura malgrat que el temps no sempre ens acompanyi i ens faci una mica la Pasqua, però és el que passa quan estem en una comarca de muntanya. És un dels espais i els moments en què la universitat trenca aquella rigidesa que la fa antipàtica dels títols oficials, dels programes verificats, de tot això i realment aconsegueix fer el que seria una de les grans potes que ha de tenir qualsevol universitat. La transferència de coneixement. Avui en dia, i potser la crisi obliga, es parla molt que la universitat ha de fer transferència de tecnologia, donar tot allò que sap fer des del punt de vista tecnològic, però per mi el gran valor que té una universitat és el coneixement que té, que genera i que ha de transferir no només als alumnes, aquells alumnes regulars que té entre els 18 i els 25 anys que llavors se'n van, sinó que té l'obligació d'estar constantment treballant per la societat. I una universitat d'estiu és un magnífic moment per fer-ho. I potser influït per una reunió amb la que vaig estar fet el divendres passat, una altra forma de fer-ho, que m'agradaria comentar breument aquí, és una cosa que ens sentirem parlar cada vegada més. És el tema dels MOOCs,
que concretament seria l'acrònim del Massive Open Online Courses, que és una espècie de píldores que les universitats oferiran, i de fet als Estats Units ja ho estan fent amb força èxit, oferiran d'una manera pràcticament gratuïta del coneixement que fa i genera la universitat a tota la població. I evidentment és un sistema que no dona crèdits, que no dona títols, simplement ajuda que el coneixement que es fa i es genera a les universitats es democratitzi d'una manera gairebé absoluta. I un exemple que ens donaven amb aquesta reunió de divendres i que crec que ens podria donar alguna idea també per a aquesta universitat és un curs d'aquests MOOCs que ha fet la Universitat de Yale. Va fer un curs que es podria semblar tan esotèric com és la filosofia de la mort. Un curs que durava pràcticament un mes, amb una dedicació demanada a l'alumne d'unes potser 10 hores a la setmana. Doncs bé, saben quanta gent ha fet aquest curs de filosofia de la mort? Més d'1 milió de persones arreu del món. Certament la major part de països orientals on la cultura de la mort és ben un altre el que seria a l'hemisferi, al nostre hemisferi. Però un curs que ofereix una universitat del prestigi com Yale, que requereix una dedicació davant de l'ordinador amb una certa participació del professorat, que el fan en un any 1 milió de persones, vol dir que estem davant d'una nova fórmula que totes les universitats tenim l'obligació d'explorar i que nosaltres també ens disposem a fer en aquest moment. I s'ha esmentat també repetidament que estem en una inauguració que ha de ser una mica més solemne que els altres anys. 15 anys després de la seva inauguració que aquesta universitat tiri endavant, crec que és un èxit, que és realment d'assenyalar. Però això d'alguna manera ja ens passa a Catalunya. És una societat, la nostra, en què les iniciatives de la societat civil, mogudes per l'entusiasme, per les ganes de fer, per la voluntat, perquè simplement es creu que es tenen que fer aquestes activitats, acostumen a tenir èxit a Catalunya. I quantes iniciatives podríem ràpidament recordar ara que la societat civil ha fet per suplir o per complementar allò que els estats o les administracions públiques tenien i no han pogut o no han volgut fer. Malauradament ens n'ha esmentat una, però que quan s'ha corregit algun defecte que hi ha hagut és un exemple paradigmàtic, diguem-ho per l'Ugo, el Palau de la Música. Ara costa potser dir-ho en algun moment, però és una iniciativa de la societat civil. Doncs una universitat d'estiu com aquesta, feta aquí a Puigcerdà, només seria possible per l'entusiasme de persones com el senyor Francesc Armengol, dels seus col·laboradors, dels seus patrocinadors, d'una quantitat immensa de voluntaris que treballen. I per cert, aprofito que estic molt content d'haver-me altre cop sentat aquí a la taula, després de l'ensurt que ens va donar l'any passat, que va ser realment important. Celebro molt aquesta recuperació. I pràcticament res més. Agrair, ja per acabar amb aquesta llista d'agraïments, els grans protagonistes d'aquesta universitat, que són els professors, que són els alumnes, i a tots els assistents i participants de la Universitat d'Estiu Ramon Llull, la confiança que un cop més han posat en la nostra universitat. Doncs molt bona nit i molt bona universitat. Bé, moltíssimes gràcies a tots i gràcies per la paciència. Estem a punt d'acabar, però sí que deixeu abans dirigir-vos unes paraules, perquè de fet avui és un dia important per aquesta universitat i evidentment per la nostra vila, per Puigcerdà. 15 anys és una data significativa, una efemèride important, i sobretot en aquests projectes el que és difícil no és celebrar una primera edició o una segona edició, perquè se n'arrenquen molts de projectes que després no tenen continuïtat, però precisament quan una universitat d'estiu celebra 15 anys vol dir que és un projecte assentat, consolidat, que ens l'hem sabut fer nostre. En definitiva, més que pujar, abans es parlava de pujar i mantenir-se, a vegades el que és complicat, més que pujar, és mantenir-se, i sobretot perquè hem sabut construir una universitat no en base a fer aventures impossibles, sinó passos a vegades més petits, però sobretot ferms i segurs. Per tant, jo crec que aquest èxit és un èxit col·lectiu, que és de tots, i avui és un dia perquè tots plegats ens en congratulem.
Hem fet aquesta inauguració, com deia, significativa de la mà del magistrat Santiago Vidal. Reitero el meu agraïment, moltíssimes gràcies per aquesta magnífica conferència i per haver tingut la deferència de ser el protagonista avui d'aquest inici d'aquesta 15a edició de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà. Què hem parlat? No, doncs una mica de procés de transició nacional, ha sortit la consulta sobiranista, l'exercici del dret d'autodeterminació, un procés que en el fons a Europa i fins i tot a la Unió Europea, perquè el darrer estat que s'ha incorporat a la Unió Europea, que s'incorpora és Croàcia, doncs que l'han seguit veïns nostres i no fa pas masses anys. Si mirem, jo moltes vegades ho comento, no, el mapa de la Unió Europea actual, i ens remuntem uns quants anys enrere i miréssim un ànec històric, no de gaires anys, veuríem que ha canviat molt. En definitiva, hem parlat d'aquest pèndol que oscil·la entre la recentralització, que seria un extrem, i la independència, que és el pol oposat. Centralització que en alguns estaments ja ha estat sempre, com és el cas del Poder Judicial, perquè com ja s'ha dit, aquí tenim un Poder Judicial únic i comú per tot l'Estat, a diferència del que succeeix a d'altres llocs d'Europa o en altres sistemes federals. El que sí que hem destacat aquest any, tots els resums que s'han fet de totes les universitats d'estiu, és que sobretot hi ha dos temes estrella que surten a tot arreu i que de fet el moment hi porta. El moment econòmic que vivim, crisi econòmica i tot el que hi ha al voltant d'això, i el moment polític que vivim. Aquests són, sens dubte, els dos grans temes estrella de totes les universitats d'estiu que se celebren per arreu de les nostres contrades i, evidentment, en aquest sentit, no podia ser una excepció la nostra vila, Puigcerdà. I sobretot també perquè haureu sentit a parlar recentment un terme que fins fa gaire pràcticament no s'utilitzava i que ara jo crec que el tenim tots en l'imaginari col·lectiu i que el sentim sovint. El terme no ha sortit aquí, però m'agradaria referir-m'hi a estructures d'estat. Estructures d'estat perquè a vegades parlem de que s'haurà de crear una administració tributària, de que s'haurà de crear un sistema de seguretat social propi, també sentim a parlar de que haurem de tenir una xarxa pròpia de representació a l'exterior, etc. I evidentment un sistema judicial propi, que és un dels tres poders clàssics de l'Estat, que ja deia Montesquieu, el poder legislatiu, el poder executiu i el poder judicial, amb el que se sustentava qualsevol estat democràtic i de dret. Per tant, evidentment, com a element troncal de l'Estat, està bé que quan parlem d'un procés com aquest ens referim també al sistema judicial, perquè de fet a Espanya, com també s'ha dit, tenim bons juristes, però tenim una administració de justícia que en general és lenta, que en general és ineficient i que en general, sobretot en els elements superiors, està polititzada, perquè hem parlat del Tribunal Constitucional, però també part dels membres del Consell General del Poder Judicial els escull el Congrés, que n'escull 4, els escull el Senat, que n'escull 4 més. I sobretot també una justícia, també s'ha dit, que no parla gaire sovint amb la nostra llengua. Segurament a tots ens sembla molt normal que la justícia a França s'imparteixi en francès, que la justícia alemanya s'imparteixi en alemany o que la justícia a Itàlia s'imparteixi en italià. I jo em pregunto per què la justícia a Catalunya no s'ha de poder impartir en català i també en castellà, però també en català. I per tant que en aquest sentit el dret sigui del ciutadà el que tingui el dret d'opció o de triar, i no com es deia abans, com s'ha explicat jo crec que molt bé i molt gràficament, i per això no m'hi referiré més, amb el fet que en el fons qui tria la llengua del procés és el propi jutge. En definitiva, jo crec que la conferència m'atreviria, si em permeteu, a resumir-la i siguin una mica agosarat en parlar de fer propostes per una justícia modèlica del segle XXI, per un estat del segle XXI, perquè això és en definitiva el que estem parlant, una justícia moderna per un estat modern, més propera, una justícia més propera, més comprensible, més independent i sobretot que parli en la nostra llengua materna. I també en definitiva fer un canvi cultural, perquè això ja no és només una qüestió econòmica, per desjudicialitzar molts àmbits de la nostra vida social i col·lectiva, perquè això ja no és només una qüestió de diners, sinó també una qüestió de fer un canvi cultural. Entre tant això no passi, i per afegir un element al debat, ja que s'ha parlat d'aquestes figures que ara estan tan de moda, de l'imputat, del processat, tenint en compte que la justícia és lenta, polititzada i ineficient, doncs almenys els que som polítics esperem que aquest exercici del cessament cautelar, mentre tot això no es produeixi, ja que el cessament cautelar és de difícil rehabilitació, doncs esperem que aquests cessaments i aquests nomenaments, de moment fins que no solucionem el Poder Judicial, els faci el poble i no que els facin els jutges. Però jo espero que algun dia aquests cessaments cautelars els puguin fer jutge, perquè voldrà dir que tindrem un molt bon
sistema judicial en el nostre país. 15 anys, com deia, que són una efemèride important i per tant en el capítol d'agraïments voldria començar pel més especial, que és per l'Associació Universitària de Cerdanya, per l'AUCE, pel seu president, el Francesc Armengol, i per tot aquest exèrcit de voluntaris, que no és un exèrcit per fer la guerra, sinó un exèrcit per fer cultura i per fer ensenyament, sense els quals no hauríem pogut celebrar aquests 15 anys d'Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà. Evidentment, a la Universitat Ramon Llull, per creure sempre en nosaltres, perquè sempre hem pogut col·laborar, abans s'ha esmentat, portem ja 2 anys a més de campionats d'Espanya universitaris de la mà de la Ramon Llull i de 3 ajuntaments, els ajuntaments d'Alt, de Llívia i de Puigcerdà, i a més, com no em canso de repetir, sempre hem tingut unes relacions excel·lents que de la mà del nou equip rectoral m'atreveixo a qualificar ja de magnífiques. També enginyeria, arquitectura a la Salle, aquests 3 elements conjuntament amb l'Ajuntament de Puigcerdà han format aquest matrimoni. No sé si n'hauríem de dir matrimoni, no? Perquè segurament si no ens diran que som polígams, no? Però ja que abans parlàvem d'una relació matrimonial entre Catalunya i Espanya que no funciona i per tant, com tots els matrimonis que no funcionen, hem de pensar com ens podem separar i fer-ho de la manera més civilitzada, més amistosa i més raonable possible i millor per totes les parts. En aquest cas no sé si un matrimoni és la millor paraula. Jo havia pensat una altra comunitat de veïns, però pensava dir, ostres, nosaltres que ens avenim també potser una comunitat de veïns no és la millor metàfora per referir-s'hi. En qualsevol cas, un equip que durant aquests 15 anys jo crec que ha funcionat molt bé. I perquè també al darrere hi ha hagut una quantitat importantíssima d'esponsors, de patrocinadors, de col·laboradors, que alguns des del primer dia, altres s'han anat afegint en aquest camí, han cregut en aquesta universitat i sobretot a la comunitat universitària, els professors i els alumnes, perquè els alumnes, evidentment, sou els autèntics protagonistes d'aquesta universitat i els que li doneu sentit. I en general, a tothom que participa als actes d'aquesta universitat, i aquesta mateixa conferència d'avui no és més un exemple. Una universitat que hem fet en aquests 15 anys no tancada en si mateixa, sinó oberta a totes les edats, oberta fins i tot a gent que no ha cursat mai estudis universitaris, oberta en general a la vila de Puigcerdà i a tota la comarca. Feta des de la col·laboració entre institucions i voluntariat. Ho destaco moltíssim. Si avui aquest projecte continua viu, és perquè aquest projecte no només s'ha sustentat al llarg dels anys en fer-hi una aportació econòmica, que també és important, sinó sobretot en el fet de tenir un equip humà al darrere tan potent, que treballa tot l'any i que de fet ara està a les portes i en aquests moments de preparar la 7a Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà, perquè jo sempre dic que una universitat d'estiu, quan la celebrem el mes de juliol, és la setmana gran de tot el que es prepara durant tot l'any, però sobretot el tret de sortida de l'edició de l'any vinent. Una universitat que ha fet seu el lema d'aquesta Ramon Llull, de la Universitat Ramon Llull, que en el seu eslògan diu CICD. Això és precisament la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà. Una universitat que s'ha pogut cultivar la raó, la ment, però també els sentits, les vivències, l'esperit. Amb una oferta de cursos diversa, rica i a demanda, com abans s'ha dit, el fet que tinguem cursos com el curs d'òpera o el curs de secretaris, en què gairebé són els propis alumnes els que tenien la temàtica de cada any i la que es farà l'any següent. Incardinada en el territori, amb professorat d'aquí, també amb una gran part del gruix d'alumnat provinent de les nostres contrades, que ha sabut mantenir des dels seus orígens la seva identitat, la seva essència, els seus trets distintius, però que alhora ha sabut adaptar-se als nous temps i modernitzar-se, que ha pogut projectar una oferta de qualitat i amena, que això és molt important. El sentit aquest de que ens ho podem passar bé i aprendre, o si ho volem dir encara més col·loquialment, que aprendre és divertit, que hem sabut crear 3 jornades professionals potents, la jornada de la professió mèdica, la jornada de la professió infermera i la jornada de psicòlegs, que celebrarem aquesta setmana, el dimecres, dijous i divendres, que ha sabut premiar la cultura de l'esforç a través del Premi AUCE Vila de Puigcerdà, que distingeix el millor estudiant de batxillerat de la nostra comarca, que ha sabut estar sempre agraïda amb tots els seus col·laboradors i amb tota la gent que hi ha portat el seu granet de sorra, reconeixent-ho a través del Premi Amic AUCE, que ha creat una oferta cultural, lúdica i educativa al seu voltant i sobretot també que ha apropat coneixement i coneixement de qualitat en el territori. Si volem construir un nou país, i abans se'n parlava, evidentment que haurem de tenir un sistema judicial modèlic, però també aquells països més moderns, més avançats, en definitiva amb més qualitat humana i millors, són aquells també que estan autènticament vertebrats i en què el valor del reequilibri territorial és un dels seus trets distintius, un dels seus leitmotiv, i evidentment des d'un lloc com Puigcerdà i des de la Cerdanya hem de ser els primers en reivindicar-ho. Acabo. Fa pocs mesos es va
es va inaugurar un nou centre de recerca a Castelldefels, en què a la seva entrada, en el hall d'entrada, hi van posar una frase que jo crec que és molt adient per un centre de recerca que es dediquen a buscar coses i a ampliar els nostres coneixements, i posava una frase que deia: el futur és d'aquells que creuen en la justícia dels seus somnis. Ara tenim un somni important per davant com a país, que és aquest somni de construir des de zero un país i, com dèiem abans, de fer una justícia autènticament independent per un estat autènticament independent. Tant de bo un dia el puguem fer realitat i que aquests tres poders clàssics que deia de l'Estat, el legislatiu, l'executiu i el judicial, alguns dels quals, com es deia, estan en aquests moments tan desprestigiats, doncs siguin modèlics i que sigui també dit a passada el que faci d'àrbitre el Tribunal Constitucional, o com li haguem de dir, també sigui modèlic i no sigui com ara, en què els diaris tenen la gentilesa de pintar-los de blau o de vermell per fer-ho fàcil i perquè tothom s'hi entengui. Són 12, no és gaire complicat, i per tant amb un color ja ens els identifica. Però en qualsevol cas, un somni important. El futur, com deia, és d'aquells que creuen en la bellesa dels seus somnis. Jo en aquesta frase, que m'agrada molt, a vegades hi afegeixo una coletilla que diu: no només el futur és d'aquells que creuen en la bellesa dels seus somnis, sinó també i d'aquells que són capaços que aquests somnis els transformin en realitats. A nivell local, el somni aquest de l'Auce, que va començar ara fa 15 anys, és un somni que avui veiem, toquem, sentim i vivim, i que manté la il·lusió intacta i el compromís de sempre, i sobretot que és la nostra universitat, la de tots vosaltres. Felicitats per molts anys, i declarem formalment inaugurada aquesta 15a edició de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà. Gràcies.